Tinc ganes de tornar a ser president del Barça. Tinc ganes de tornar l'alegria als culers. Tinc ganes de retruc canviar l'ambient de la ciutat i del país, que crec doncs, que durant els darrers anys doncs, hi ha tristor i vull alegria. Mira, la Masia és el cor del Barça. La Masia, per mi, sempre ha estat un dels pilars més importants de tal com entenc jo el Barça. Masia, que és la fàbrica de somnis, sí. Tenim l'obligació, els que dirigim el club, d'intentar fer que aquests somnis es facin realitat. I et permet, sobretot això, formar persones i formar també futbolistes. Nosaltres busquem la felicitat dels culers, busquem la felicitat de l'afició. L'afició és pel Barça com la sang és pel cos humà. I en el meu Barça cap tothom. Vull tornar a servir al Barça, perquè vull tornar l'alegria als culers. I a més, doncs, tinc un pla. Tinc un pla, i el pla és treballar perquè tornem a guanyar i tornem a tenir beneficis. I és treballar perquè el Barça torni a ser un club de referència al món, que torni a estar a la primera línia esportiva i mediàtica mundial. La clau serà treballar. Hem de tornar a arremangar-nos i a fer doncs, que aquest club torni a aconseguir la glòria per seguir fent història. Gràcies.